Mamá me mima mucho. ¿Mamá te mima? Oh, mamá me mima. Explica'm, com ha anat avui? Estic molt cansat. Aquesta gent menja molt. No pot ser. Em tenen aquí a tope. Des de la 10 del matí i mira, són les 3 menys quart ja. I has fet arròs per quants? Per 40. 40, n'hi ha dos. Només. Hem fet una barreja de coses per fer de vermut. Has provat ja l'arròs, tu? Com? L'has provat ja? Sí. Queda bé? Sí. Sempre queda bé. Molt bé. Bueno, això és una altra cosa, eh?
I aquí què n'hi ha? Allà. Se va encima de la puerta. Se va encima de la puerta. Y arriba. Esto algo me lo puedo quitar, ¿no? No. ¿Esto? Oiga, no sé qué cara tengo que poner. Bé, a tope, eh? Ja, amb això esperem, que funcioni tot. Sí, com aquest, eh? De què vais? Vais i cenais? Vais i cenamos, Hòstia, quina llum, m'ha cagat Déu! Una llista de la Thank you.
Ramon. A tot bé avui amb el passatge del terror. Endavant! No podeu tornar enrere! Endavant! Thank you.
passa? Thank you.
sí, mira jo, que guapo, no fa res. Està mort. Contesta'm! Contesta'm! Està molt mort. Hem trobat el Loco del Jorobado dintre d'aquest circ que tenen muntat doncs, el grup de Diables i amb, la, amb, doncs, amb el passatge del terror, no? Fas bé això, eh? De fer bueno, per la gent. Ho intento. Mm-hmm. Al final tens que reinventar-te. Mm-hmm. Perquè ja cada any... Tu? Bueno, el pa, com veus, està tot ple de bonys i la gallera, bueno, també, una miqueta. Entre que la tiro i li don cops, doncs... Bé, que el que no sap que ve per darrere, doncs aquest soroll, sí, s'espanta. S'espanta, clar. Eh? Que sí, aquesta la gràcia. Quan tens un cop fort, doncs també la gent s'espanta, eh? Molt bé, sí, sí, i tant. De quant t'has après a fer de... Jo, bueno, ofici? Amb aquest tallent del Diables. Sí? Sí. Jo abans era una persona més o menys normal, i ara, bueno... Home, no, tampoc no és això, eh? Que ens ho ha passat no, molt bé, eh? Som normals, som normals. Sí. No, que bueno... Ja tocava fer una festa perquè sí, portem molt de temps sense fer gaire cosa per tema del Covid i tal, i bueno... No, jo crec que continuem... N'hi havia molta gana, n'hi havia gent, molta gana de festa. I tant. Hi ha bastanta cua, per tant, sí, aquí de gent a escoltar, eh? I tant, molt bé. Res, felicitats i cap endavant i que acabi d'anar bé la festa. Moltes gràcies i agraïts. A vosaltres. Bona tarda. Adéu.